Hola, sóc la Mas del Empire State i desitjo molt que estigui molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, i molts petons. Adéu! Hola, sóc el Lucas de la classe de Junts. Ara estava fent una mica de gym. Ens tornarem a veure! Hola, bon lluny, sóc l'Eric Fernández de la classe de bicicletes. Adéu, petón. Sóc el Tiago de bicicletes i tot anirà bé. Hola, sóc el Daniel de Pumes i us envio un petó gegant per tot el món. Hola, em dic Judith, soc de la classe de Vincos i avui us vull donar molts petons i que molt aviat ens tornem a veure. Fins Iza. Algú ha vist a l'Aleix? No! Aleix. Jo l'Aleix, he vist un d'aquest. Bebe. Hola, sóc la Maria Almeida de bicicletes, molts petons. Hola, sóc el Pau de la classe de bicicletes. I el Coco i jo estem aprenent a tocar el piano. Hola, em dic Setna, sóc de la classe d'Esfinx. Cuideu-vos molt i molts petons. Ah, i no sortiu de casa. Hello, I'm my daddy, but I'm my father with me. Hola, em dic Ian d'Avions. Espero que estigueu bé. Estic fent esport. Vaig a continuar de fer esport. Besitos, adeu. Hola, em dic Miki, soc de la classe de bingos. I no us descuideu de fer molt esport. Queda't a casa. Adeu. Hola, me dic Rodrigo, soc de la classe de bingo, us trobo a faltar. Adeu, i acordeu-vos de quedar-vos a casa, petons, adeu. Soc la Freya de la classe de piluretes. Queda't a casa, que tot te anirà bé. Hola, em dic Vasco i soc de la classe de Party and Cop i estic mirant vídeos d'energies fòssils per fer un mapa mental. Adeu! Hola, sóc la Berta de la classe de Link. Us trobo molt a faltar, mestres i companys. Molts petons, moltes abraçades. No doneu cames al virus. I sobretot, quedeu-vos a casa. I always do until my heart is black and blue.